em permetreu encara un orgull personal. He estat pobre. Açò m'ha deparat passats mesos i llàgrimes moltes fondes felicitats. Ara com ara em veig al costat d'una dona, filla com jo del poble, nascuda a Gandia, pels carrers de València en uns passejos interminables. Me l'he estimada molt. Me l'estime molt més que els versos de Virgili o Horaci, criatures secretes que em proporcionaven alegria. Vèiem davallar el crepuscle, es despenjava des de les teulades, queia sobre els balcons, enterbolia uns vidres. Ens estimàvem molt, tots dos. Havíem robat uns gesmils en passar per un hort. Vèiem la lenta arribada de la nit, la lenta instauració de les penombres per damunt els camps de patraix, per sobre les moreres i els canyars. Ens sentíem més pobres, infinitament pobres, però més junts que mai, solidaris com mai, l'un al costat de l'altre, les pupil·les enceses. El Miquelet tenia al capaltar tímides vermellors de gerani, un rosa incipient. L'albereda de la postguerra era trista, de condons i ferocitat d'abraçades, però la redimia aquell moment que projectava nítides contra el cel les torres, els campanars, la humilitat dels dies de pa escàs i cap de llibertat, vistos des de les baranes brutes del riu. He viscut al centre del poble i confós amb el poble. Un entre tants, com vaig dir, i ara ho canten. El fet més lluminós de la meva existència és haver conegut aquesta dona que encara m'acompanya, amb el seu silenci i la seva conformitat, i haver creuat amb ella els carrers de València, aquells dies de festeig i projectes que mai no s'han acomplit. Com si fos per ella, escric ara aquest cant, com arribats certs dies, no li podia regalar altra cosa que un sonet, una dècima, o el furt breu d'un gesmil. No em priveu, us ho pregue d'aquesta humil il·lusió. Cansats d'anar amunt i avall, veiem com s'encenien els llums darrere els vidres. Pensàvem els amables interiors d'un amor confortable. Premiem els nostres cossos i seguíem encara cap a casa, vers el sopar indigne. Damunt la taula planava el llum d'una bombeta única, com penjada, com morta, com trista, suïcida, a l'extrem del llarg fil amb cagades de mosques. Ho recorde sense ira, ho recorde amb amor i enyor. Era la meua joventut, era la nostra joventut. M'he proposat narrar-ho tot perquè és així com vaig pujar, amb la mà d'una dona dins la meua com un ocell mullat. El pedregós altar de la pàtria, com pujaríem el Montgó, el Penyagolosa, el Mondúber, la Serra de la Mariola, Sant Miquel de Llíria. L'amor em va significar el coneixement humil de la ciutat, cap del vell regne perdut i centre del país. Jo arribava d'un poble, Burjassot, de carrers agranats i arruixats, que mai no es va refer de l'espant de la guerra, d'aquell regne dels morts, els de la guerra i la postguerra. Jo vaig eixir, amb pas incert, ple de besades i de nafres, sense comprendre res ni entendre res. I et vaig trobar a tu, esbelta filla de Gandia, que acabaves d'eixir també, no de les coves del Parpalló o de les Meravelles, sinó de les tristes coves de la guerra, plena de raps secrets. L'un al costat de l'altre vàrem recórrer la ciutat. De vegades no ens dèiem res. Tot ho haurien dit Ausiàs Marc o Roís de Corella. Ens aturà un espant davant certa casa del carrer de Cavellers, o Portal de Valldigna, i aquell carrer estret on va morir Jaume Roig, les gàrgoles de la llotja. Com no t'he de recordar, com no he de fer-te un lloc ací, en aquest llibre, Isabel, filla meua, amarga i dolça filla meua. Ací a València vàrem fundar la nostra casa, i ara et veig amb el ventre inflat pel preny, com tornes del mercat, amb la cistella feliç de raves, de lletugues, de llimes, de bledes, els lluminosos bodegons que enllestiries cada dia, mentre creixia el fill a les teues entranyes. De nit ens arribava al llit, llunyà, el requeriment de les sirenes del port. Ens va durar molt poc l'alegria del fill. Altra vegada, amb les mans buides, anàvem per la vida. Però duíem invicte el propòsit de fundació i arribarien altres fills. Sols els demané als déus que em permeten acabar aquest cant i morir-me primer que tu. Em donaria horror, el més gran dels horrors, haver de perdre la teua callada companyia, la teua confiança, el teu coratge. Ja no sabria viure sense tu. Aquesta és la primera vegada que ho declare. Et demane que em cregues, implora als déus que accepten la meua petició.